Fricandó amb bolets, una recepta de tardor. Per preparar-la ens farà falta 1 quilo de carn de llata o cap de mort, 750 grams de bolets, nosaltres hem fet servir llenegues, rovellons i pinetells, una ceba, 3 tomàquets, farina, oli d'oliva verge extra, sal, pebre, brou, una mica de vi ranci. I per la picada, julivert, ametlles torrades i 1 o 2 grans d'all. I si tenim carquinyoli, també li podem posar. La carn ha de ser prima i tallada a trossos no gaire grans. Podem demanar a la carnisseria que ens la preparin per fricandó. Per començar, salpebrem i enfarinem la carn i la fregim amb una cassola. Ho anem fent per tandes i la reservem. Piquem la ceba i la deixem coure uns 30 minuts a foc suau. Afegim un raig de vi ranci, deixem que s'evapori i afegim el tomàquet ratllat. El sofregim uns 10 minuts més fins que ja ho tinguem tot ben cuit. Mentre netejarem els bolets, les llenegues s'han d'esbandir bé amb aigua, en canvi els rovellons i pinetells, quan menys aigua els hi toqui, millor. Quan tinguem el sofregit acabat, hi afegirem els bolets. Salpebrem, li donem un parell de toms i afegim la carn. Seguidament hi afegim el brou i el deixem fent xup-xup més o menys una horeta. Mentre preparem la picada. I uns 10 minuts abans d'acabar, la barregem amb una mica de suc del fricandó i l'afegim a la cassola. El deixem coure 10 minuts més i passat aquest temps, parem el foc i tapem la cassola. I ja el tenim! Fricandó de bolets, un clàssic de la cuina catalana per sucar-hi pa i llepar-se els dits. Si us ha agradat, no oblideu donar-nos un like i si us subscriviu, rebreu un avís quan publiquem les noves receptes.